Home, la primera prova del discurs, Déu-n'hi-do, ha estat bastant impactant. És el banc de la gent orientats a ajudar sempre a les persones, amb un equip molt potent, totalment preparat per donar solucions que altres bancs no donen, i no venia preparada, Són persones molt ben preparades i que segurament faran d'aquest banc algo totalment innovador. Més o menys. Déu-n'hi-do, Ostres! Té una W i una O i és una... no me'n recordo. Biomedicina. Crec que he sigut el més natural possible i això sí que està fora del meu control. Ha estat una experiència molt divertida i bueno, jo crec que és una bona manera de començar a saber que el projecte en el qual he aplicat és diferent des de l'inici. Crec que els coneixements becaris he donat 0. Amb els mails que ja enviàveu m'esperava una cosa diferent a un procés de selecció convencional. Miri, jo tinc 92 anys i necessito seure. Jo estic embarassada de 7 mesos i necessito seure. Mira, fem una cosa, jo veig un bar aquí al costat, vaig a buscar una cadira i la porto i així seuen els dos. Jo mentrestant sec, Sí? Vinga, bueno, mira, fem molt ràpid. Jo vinc a buscar aquesta cadira. Almenys ja l'ajuda. Vostè tota la vida per davant. No, el problema és que m'ha faltat el respecte. Miri, em quedo amb aquesta. Quan els projectes són nous, ja ho deia Martí i Pol, que deia que tot està per fer i tot és possible. Bueno, sóc aquí perquè el pis que tinc a Sant Andreu de la Barca no me'l renoven, i llavors estem buscant una mica... Imagino que esteu de lloguer? Sí. Per això no et renoven? Quant de temps fa que esteu? Farà ja un any, o sigui, jo fa 4 anys que ja vaig vindre aquí a Espanya. I què és el que necessites de mi? Res, només preguntar-te temes pressupost, què podem fer... I una pregunta, què creus que és més sostenible? Fer la rentadora a casa, comprar-te una rentadora o anar a una bugaderia, què creus que em sortirà més a compte? No sé. Depèn del volum de... Suposo que depèn del volum de peces de roba que renteu. Imagino que si sou 3 tindreu un volum de roba bastant elevat. També tinc de mirar com tot els diners que vull donar, perquè també vull enviar diners a la meva mare que està a Àfrica. Per cert, tu has viatjat a molts països, a Àfrica en concret? Àfrica em queda superpendent. Tinc la sort d'haver viatjat molt. A nivell de cooperació internacional he fet molta cooperació internacional des que soc molt joveneta. M'he recorregut tota Latinoamèrica, per exemple, he estat també a Àsia, però Àfrica és un continent que em té totalment enamorada i desitjo algun dia poder portar-hi el meu fill. Que si la visió d'11 des de dalt és així d'innovadora, m'encantaria formar-hi part.